Votarem favorablement aquest projecte de llei de modificació del Codi Civil, evidentment perquè el text és fruit d'un procés participatiu i consensuat amb associacions d'afectats, entitats tutelars, operadors jurídics, especialistes en dret civil i altres agents implicats. Tot i així, no ens podem estar d'expressar certa inquietud, compartida de fet per alguns experts que han intervingut en els treballs previs, en el sentit que volent retornar l'autonomia a les persones amb discapacitat, quelcom just i necessari, no acabem desprotegint-les i lliurant-les a manipulacions interessades de tercers, sobretot pel que fa a temes econòmics i patrimonials. Hi ha persones amb greus dificultats per expressar la seva voluntat, fet que podria ser aprofitat astutament per familiars, cuidadors o personal de suport. De fet, aquesta incertesa de com es garantirà el respecte absolut a les decisions o voluntats expressades per la persona amb discapacitat, de com se'l protegirà de pressions externes o situacions confuses en l'àmbit judicial i notarial, redacció d'herències o contractes, per exemple, no veiem que quedi del tot resolt i això ens preocupa. Aprovar una llei és relativament fàcil, però implementar-la i garantir-ne un bon funcionament requereix, entre d'altres, dotació pressupostària. En aquest cas caldrà una gran inversió en serveis d'acompanyament, en formació de professionals, en suport a les persones afectades. Encara no l'hem aprovat i, de fet, ja hi ha moltes entitats que denuncien que no s'han previst prou fons econòmics ni prou recursos humans per fer-hi front. Que no ens passi, com a la dgaia, que sota el discurs dels drets humans i de la protecció de persones vulnerables no s'acabin dilapidant els recursos dels catalans en associacions i entitats amigues mentre es desatenen les necessitats reals de les persones afectades. Fiscalitzem bé, si us plau, i garantim el bon compliment d'aquesta llei un cop s'hagi tramitat i aprovat la modificació definitiva. Gràcies.